Ara fem l'experiment de fer parlar poetes sobre la poesia dels altres poetes i Maria Josep, no sé si em tornarà a parlar mai més després d'aquest instant, però sí que et demanaria si poguessis comentar una mica el que acabem de sentir, la poètica, els poemes, l'actitud de l'Arnau. A mi m'encanta, a mi m'agrada molt. A mi m'agrada molt parlar amb altres poetes. Està clar que no arribem a cap conclusió i d'això es tracta, no? Quan jo vaig llegir el que havíeu preparat per aquesta plaquet, de seguida vaig veure que hi havia una sèrie de punts en els quals jo agafaré Arnau i li preguntaré. I un, evidentment, és aquesta preocupació teua i crec que motiu poètic per el compromís. No cal dir entre els poetes que has traduït, però també potser m'interessaria més en la teua pròpia creació. No? Allò que dius és que davant del món, clar, hi ha coses que, davant de les quals no podem estar-nos en silenci, pot ser. No? Aleshores, què et fa? Què et fa que tu et vingui aquesta? És una necessitat? És una rebel·lió? És la impotència? Per exemple, en el meu cas és més la impotència, però no sé. Aleshores, m'agradaria saber una mica la teua vivència en aquest sentit. És allò de sortir de tu perquè estàs davant d'una situació que dius això, se n'ha de dir alguna cosa. És difícil respondre perquè aquesta qüestió de la impotència de què parles hi és. És a dir, jo crec que molts poetes som conscients que la poesia no resol res. Tant de bo pogués resoldre, o potser no, perquè hi ha poesia que, com deia Benjamin, tot document de cultures és alhora un document de barbària. No? Però bé, diguem-ne que a mi escriure, com dir-ho? A mi em costa escriure. No només poesia, em costa escriure qualsevol cosa. Sobre un altre autor, em costa molt traduir. I clar, quan surt un poema i el dono acabat per bo, doncs penso, encara ara. Encara ara. I també encara no. I aquests dos moviments. A mi, del que hem sentit ara, hi ha una idea que m'agrada molt, que és sempre és tard. Perquè el tard porta en ell una reflexió. És a dir, una cosa que arriba tard, no? Potser es perd alguna cosa important, no? Però també té més perspectiva. No? I en aquest sentit també Celan, que és un autor doncs, que ja n'he parlat, per ell és una paraula essencial, spät, no? Que és en alemany spät, que és la pala també es pot dir spät, no? És aquest arribar més tard per poder dir segonament, és a dir, s'ha dit i després el poeta arriba més tard per tornar a dir. I això doncs és un dels fils que segurament doncs, no? Es pot connectar. Sí. Jo ho connectaria amb Maria Josep, ara així s'ataco del costat. El poema que has llegit de Miren Agur Meave, a mi m'ha xocat, sabia quin poema era, quan has dit un poema que m'ha colpit i m'ha canviat i m'ha fet traduir-la, perquè jo la Miren Agur la vaig sentir llegir a Eslovènia fa 25 anys, potser, quan van venir els bascos a llegir allà, i va llegir aquest poema, que era, a més, precisament en plena guerra de Bòsnia, quan veure les telenotícies a mi em provocava això, de cremar llençols, de plorar, d'haver de treure la televisió de la sala d'estar del menjador del que fos. I és realment, he pensat ara escoltant-te, com aquesta sensibilitat que ens connecta, en fons, ens connecta cap a una comunitat molt petita comparat amb
la societat, amb el món, amb els, fins i tot amb els mitjans, no?, de comunicació, inclús amb els professors de literatura. No sé si s'atrevirien a comentar aquestes coses. Així és que et poso la mateixa pregunta que tu has posat a l'Arnau. No? Com lluites amb la impotència? Si vols, primer, saps què passa? És veritat que potser som una comunitat petita que tenim aquesta... gosem escriure sobre el dolor, mare, el dolor d'uns altres, que al final no cal dir que és el nostre dolor, també, tela. Però qui no ha patit aquest dolor? És que això és allò que a mi també em fa més... em crea com una perplexitat. A mi, de mirar Nagore en concret, de la seva poesia ara, una cosa que des del principi m'ha trasbalsat és que ella viu la poesia no només no a flor de pell, la viu corporalment. És a dir, si ella diu que se li ha cremat el llençol i que la llet li mulla el sostenidor, potser no és la llet que li mulla el sostenidor, però és que Mirena Gur viu com escriu, vull dir, és allò que es posa en el lloc de l'altre. O ella, amb el seu dolor, amb el seu patiment, amb el seu caràcter tumultuós, va allà a la poesia perquè creu i sap que altres també viuen això d'aquesta manera. És a dir, nosaltres és veritat que som molt poquets els qui, davant d'aquest dolor, ens atrevim a dir alguna cosa. Jo ho faig per un neguit d'impotència, però no podem negar un punt, si m'ho permeteu. És un punt d'arrogància, perquè també dius què puc fer jo amb això? Ja sé que no puc fer absolutament res. No puc fer res. Però mira, primer, jo em quedo una mica més tranquil·la. Com a mínim, posa paraules allò. I després hi ha una altra cosa, i aquí potser és on ve més encara l'arrogància, que una vegada em va dir una persona que em va sentir en un recital que parlava, vaig recitar un poema que parla de les prostitutes de les carreteres. I aleshores un senyor que amb no massa, diguem-ne, formació poètica, ell em va dir, jo no vaig a recitals, però et dic una cosa, jo crec que amb aquesta manera de fer aquest poema, tu, a través de la bellesa de la poesia, dignifiques aquesta situació. És dir molt, però com que per mi la poesia sí que, per mi les paraules, el llenguatge, la precisió, la cura, és tan important, potser sí que aportes eixa mica de dignitat, no? O almenys ho intentes. I totes les contradiccions i totes les impotències hi són, això no cal. Olivia, ara et disparo cap al teu costat. Amb Olivia hem compartit també molts projectes, però els que hem compartit sempre han estat d'alguna manera també lligats a l'acadèmia, a l'ensenyament, a la universitat. Com veus tu dos poetes tan compromesos i tan, fins i tot beligerants, segons com, no? Com encaixen amb això que és el món universitari o acadèmic, concretament aquí a Catalunya? Perdona la pregunta. Sí, és una pregunta complicada i segurament la podríem respondre de moltes maneres segons la perspectiva que es tingui de la mateixa acadèmia, eh? Abans comentàvem precisament, just mentre fèiem temps abans de començar, de quin és el paper de la crítica. Tampoc no hi ha una manera única de respondre aquesta pregunta, però de vegades, dèiem, la crítica està tan abocada al passat, està tan abocada a la història de la literatura, i és important que sigui així, que paradoxalment s'oblida de la literatura viva, s'oblida del present històric i s'oblida d'alguna manera d'entrar en diàleg real, honest i sincer amb els poetes o amb els escriptors en general.
seria molt injust pensar que això és així al 100%, ni molt menys, perquè evidentment tenim revistes, tenim suplements de cultura que d'alguna manera també ho fomenten, però de vegades, sobretot aquesta crítica que ens arriba més directament, que és potser la dels mitjans de comunicació, s'estableix més per la via editorial i per difondre d'alguna manera allò que comercialment sembla que és més destacat, més que no pas complir aquesta funció de diàleg directe, no? I que no dic que l'acadèmia no compleixi, perquè també s'hi fa feina, però en aquest sentit potser ens falta, i som un país en què sempre ens ha faltat una mica completar aquest diàleg, això que dèiem també abans, no? Fem classes de literatura i tenim poetes i no els hem portat mai a classe. Potser seria el moment, com deien, no? que els alumnes no es troben per primera vegada que els poetes no és una cosa que transcendeix en els llibres d'abans, sinó que dialoga directament amb la realitat i d'alguna manera doncs, que ens pot donar, si no solucions, si respostes o una altra manera de veure-la, no? I per acabar, Arnauta, voldria demanar-t'ho com una mena de conclusió, si poguessis improvisar-la, sobre la importància de la traducció. Clar, tot això que heu estat parlant ara em sembla que està molt lligat també amb aquesta sensibilitat cap a la diferència, cap al dolor dels altres, aquesta responsabilitat també per al món en general. Està molt lligada amb el fet de conèixer realitats que no són la pròpia, no? De tenir una consciència que allò que jo sóc o el que nosaltres som no és l'única possible manera de ser al món. Maria Josep ha mostrat tot les seves traduccions, tu no cal ni que et presentem, perquè només llegint aquest Hellebnikov ens quedem amb la boca oberta dient val, no hi arribarem mai. Però digue'ns per què és important traduir. Si no hi hagués traducció de poesia, no hauria poesia. Sí. Això és tan... no? És a dir, la poesia, d'ençà dels seus orígens, en què ja hi havia una rivalitat entre poesia i religió, no? Perquè els poetes deien com havia nascut el món, com sortien els déus, no? Aleshores hi havia aquesta rivalitat entre poesia i religió. Al mateix temps, hi havia una voluntat de saber què deien el poble del costat. No? Per dir-ho millor, i això és constant, no? Aleshores, si no hi hagués traducció de poesia, no tindríem literatura, no tindríem poesia, perquè la poesia, per sort, es fa també entre llengües, és a dir, el poeta de vegades fa de contrabandista, de vegades doncs, hi ha poetes que es dobleguen a fer serveis doncs, de traduccions més problemàtiques, no? perquè esborren coses i volen complaure, no? la institució per la qual treballen, és a dir, tot això és complexíssim. Des del meu punt de vista, jo crec que el que és important és no enostrar. És a dir, crec que és important, que és una cosa que en català es fa servir, enostrar com a equivalent a traduir, és a dir, no enostrar, sinó que un subjecte singular que té una relació ètica amb el llenguatge es troba amb un altre subjecte singular que té una relació ètica amb el llenguatge i el resultat d'aquella topada surt allò, que és preservar una individualitat, una singularitat. Intentar que aquell altre continuï sent altre en la nostra llengua. Crec que és l'aspiració més difícil i al mateix temps la més imperativa per tot traductor, és a dir, respectar l'alteritat. Gràcies. No sé si tenim 2-3 minuts o 3 o 4 preguntes, així que hi ha un micròfon, sou públic poc nombrós, és més fàcil fer preguntes, i així que si hi ha, aixequeu les mans i aquí respondran. Sobre el paper del traductor com a escriptor, simplificant molt perquè es van dir moltes coses, l'Eloi i jo mateix, antic traductor fa més d'una dècada i mitja, defensàvem el paper del traductor com a escriptor.
No que el traductor fos un escriptor en sentit estricte, sinó que no hi ha literatura sense traducció i sense la transmissió d'una llengua en una altra. El concepte de literatura universal no existiria. I aleshores, en aquest sentit, una mica juganerament i maliciosa, a fi de provocar, defensàvem que el traductor era i ocupava un paper tan important com el de l'autor, i en aquest cas també la tasca de traductor implicava una autoria. I per tant, estàvem com a mínim en el mateix nivell, tant un com l'altre, i que un no s'entén sense l'altre. A partir d'aquesta provocació, la pregunta va cap a l'Arnau. No una provocació cap a l'Arnau, sinó la provocació que es va generar en aquest debat, no? Perquè hi havia que no n'estava d'acord. A mi no em deixava d'esturar, no? Perquè, torno a repetir, no entenc l'existència de la literatura universal com a tal sense l'existència dels traductors. Jo crec que, primer de tot, el que s'ha de mirar és el resultat, no? És a dir, quan un traductor tradueix, potser no té obra pròpia, en el sentit que si mirem el que ha fet, doncs no trobem obra que ell signi com a tal, però després les seves traduccions són o poesia o novel·la, no? Jo estic totalment d'acord, és a dir, de vegades te trobes novel·les que, bé, que no t'agraden i difícilment les col·locaries en el prestatge novel·la, per dir-ho d'alguna manera, no? És una mica abrupte el que estic dient. Però sí, totalment d'acord, és a dir, és que si no és escriptor no pot fer una obra. Vull dir, si no és poeta no pot traduir un poema, encara que després ell no tingui obra poètica pròpia, això és perquè és que si no allò no és un poema. És una cosa doncs esclafada, no? I això passa també amb l'obra pròpia, no? És a dir, no per escriure obra pròpia, és a dir, has de tenir un nivell, has de, no? És a dir, no pel fet de ser obra pròpia, no? Jo afegiré. Tu saps el poema de la Bachmann, no? No escriu això aquell que no firma, traduïda per tu. Amb aquesta qüestió de traductor hi ha una altra problemàtica que queda completament desapercebuda quan parlem d'això, que és la de responsabilitat envers el text. Perquè els traductors, quan diuen jo només sóc un humil missatger, jo sóc només la màquina que ho pica cap a un altre canal, no?, de comunicació, una altra llengua, el que en realitat demanen és fer un pas al costat, com fer-se invisibles, perquè d'aquesta manera no hagin de comportar aquesta responsabilitat que tota persona que escriu ha d'assumir. És a dir, tu com a poeta, com a traductor, com a divulgador, com a intèrpret, parles en nom teu, perquè et fas càrrec de l'altre. I aquí potser tot el que hem parlat avui, no?, d'aquesta actitud cap a l'altre, es mostra potser en la traducció on més. No és que tu puguis realitzar-te tu mateix a través de la traducció, probablement no, però el que sí que has de demostrar és que ets capaç d'entendre algú altre i de transmetre'l d'una manera que és teva, única, i que també la mateixa decisió que traduiràs. És enormement important. Jo acabo, ara encara no ha sortit, però traduir l'Enciclopèdia dels Morts de Quix, que té un conte sobre els protocols de Sió, dels avis de Sió, en el qual Quix va fer una investigació acadèmica com aquest text va circular per tota Europa i es va convertir en una veritat, o el que avui dia li diríem fake news, no? I és absolutament estremidor, però és que el més estremidor és el rol de traduccions anònimes, invisibles, en els quals la gent feia circular aquest text com si no pertany a ningú, però a més com si la traducció s'haguessin anat autogenerant. I el traductor, si no és l'autor, possibilita això, que no hi hagi barreres, que no hi ha cap individualitat, que digui, prou, jo aquest joc no el jugo, jo amb aquesta mena de coses no hi participo. No? I llavors, a mi em sembla que no és només dir firmo la traducció, sinó que també és dir la firmo perquè hi crec, perquè estic al darrere. No puc evitar
amb això de sumar sobre el que un fa quan tradueix, perquè és una cosa que també hem parlat amb la Simona alguna vegada, no? Aquesta idea d'estimar, no? El paral·lelisme que a mi m'agrada molt, la referència que fas a la responsabilitat, no? Hi ha aquesta idea, jo potser perquè m'he passat 4 anys fent un projecte sobre l'amor i hi havia un moment en què una bona definició de l'amor és que era un acte de traducció, no? I llavors, viceversa, i no sóc la primera, no?, que ho dic, com la traducció com un acte d'amor, però és que aquest és el problema, que l'amor, en nom de l'amor també es fan veritables desastres, no? Això, l'amor no és una garantia de que tot anirà bé, no? I a més, a vegades tens la sort i la pega de que t'estimen. I bé, només volia sumar més que una... Si algú vol dir alguna cosa al respecte, endavant, eh? És la Mireia Cellarès, que parlarà d'aquí una estoneta, per als que no la conegueu. Bé, si no, fins aquí. Sí? Moltes gràcies per ser-hi. Mm-hmm.